Benvinguts al nostre espai de llibres. Avui entrevistem a Pasqual Alapont. Com ho has fet per posar-te en el paper d'una xiqueta d'11 anys? Ai, comença difícil. És el treball d'un escriptor, posar-se en la pell dels seus personatges. I els personatges poden ser homes, dones, vampirs, dracs, voladors, i sempre un escriptor el que intenta és entrar en aquest veu diferent, donar-li una personalitat, i bé, això és el que intenta fer a Morgana, que fora una xiqueta entre 11 i 12 anys, però que tinguera aquesta ànima especial, no? de xica. Ja no utilitzem tant el Messenger i ara s'utilitza més el WhatsApp. El proper llibre de Morgana el tindries que fer sobre el WhatsApp, ho saps? Segur, sí. Però això sempre passa en la literatura. Imagina, tampoc hi ha ara els viatges que fan per la mar i tot això han canviat moltíssim, però en canvi encara ens agraden molt els llibres d'aventures dels pirates, no? L'Illa del Tresor, per exemple, és un llibre que ell llegirà sempre i en canvi no té ni telèfons mòbils ni res d'això, perquè és l'esperit de l'aventura, no? Però que sí que passa, i et dono la raó, és que els escriptors ens adaptem a allò que ens envolta, la realitat que ens envolta, i clar, lògicament, el pròxim llibre de Morgana hauria de contenir molts WhatsApp. Quan et ve una idea, on la sols escriure? Quan em ve una idea em poso molt content i al final del dia potser la idea acaba en la paperera, perquè això passa molt sovint, no? Tu vas tenint idees i tens els personatges i les històries que vols contar en el cap i vas apuntant moltes coses, però ja dic, moltes coses acaben per no ser idees tan brillants, i el que fa un escriptor és aquestes idees que vagin, d'alguna manera, són llavors que van sembrant-se i intentar fer-les créixer, no? Fer créixer les històries. I moltes vegades també m'ha passat d'anar a la paperera on havia triat una idea que pensava que era primer brillant, després que no ho era tant, i al final dic, ui, estaria bé rescatar-la, no? Morgana repassa molt els continguts que dona a l'escola. Tu, quan anaves a l'escola, com anaves? Bé, no era un alumne superbrillant, però tampoc no era un alumne dolent. M'interessava les coses que aprenia, però també m'agradava molt jugar, m'agradava molt el pati, m'agradava estar amb els companys. Vaig tindre experiències molt boniques en l'escola i algunes també no tan boniques, però això és, en definitiva, créixer, no? Viure. I jo crec que quan vaig escriure Morgana i molts dels llibres que he fet per a infants, un poc d'aquelles coses que jo vivia de menut a l'escola, un poc també estan presents. M'he quedat en ganes de saber alguna cosa més sobre tu. I ara podries començar a escriure el quadern blau de Pasqual Alapont. Ah, moltes gràcies. Bé, està en blanc, i per a un escriptor és fantàstic, perquè una pàgina en blanc és un estímul per a crear una història, per a agafar aquelles idees que hem dit que van un poc pel cap i tractar que es convertisquen en una narració bonica. En fi, agraïs molt si és un regal, vos agraïs molt el regal i esperaré que el pròxim llibre de Morgana utilitzar-lo. Fins ací el nostre espai de llibres i esperem que us lliscau Qui té por de Morgana i fins al proper dia. Adeu. Adeu.